valencià per a la muralla xinesa, esta mil·lenària construcció es convertirà en el marc d'un quadre únic de 1.000 metres quadrats fet pel pintor de València Rodolfo Navarro. El mural donarà la benvinguda als Jocs Olímpics. Ara veuran la muralla xinesa. És vist d'Art Valencià, és una de les noves meravelles del món. La muralla xinesa serà el marc, el murall, la benvinguda més colorista als Jocs Olímpics gràcies a una interacció plàstica perfecta entre paisatge i art. L'1 de juny comença el muntatge. El resultat lluirà així en un entorn privilegiat, una de les portes més famoses de la Gran Muralla, la d'entrada a Pequín, que lluirà 1.000 metres quadrats de colors impactants i formes geomètriques. El quadro se puede ver desde lo alto de la montaña, desde arriba de la muralla, con lo cual, pues bueno, tienen que ser formas muy visibles que se puedan impactar con el paisaje. L'obra aconsegueix la comunió perfecta, una interacció plàstica entre la pintura i l'escultura, escultures pintades que després adquireixen protagonisme i vida pròpia en guanyar tres dimensions. La escultura és una part fundamental de la obra, porque hay cerca de 30 o 40 esculturas pintadas en el cuadro de 1.000 metros cuadrados a tamaño natural, y luego porque se van a exponer en la Gran Muralla de Pekín hasta 12 esculturas de 2 metros y medio de altura. La cita de l'1 al 15 de juliol en la Gran Muralla Chinesa.